Què passa, Camp Nouers? Benvinguts a un altre vídeo més, benvinguts un altre dia. Quina setmana, per favor, quina setmana més preciosa, amb quants bons resultats, amb bones sensacions. Brutal. El vídeo d'avui, com sempre, molt xulo, vale? Moltes novetats, la veritat és que anar fent vídeo setmana rere setmana, això vol dir que veus molts de canvis, com han col·locat encavallades a la part de la segona, de la segona graderia, de la part del gol sud. Moltes zones han formigonat, per tribuna li estan donant una canya que, mare meva. De quina manera, avui tinc bastanta pressa, per això que estic corrent bastant per fer el vídeo, estic parlant i m'estic ofegant pràcticament, però tindrem vídeo. Així que, com sempre, moltes gràcies per ser-hi, doneu-li like si us agrada el contingut, compartiu-lo, doneu-li la campaneta per enterar-vos de les novetats, però bueno, bàsicament, ja sabeu que pujo divendres o dissabte i esperem que algun dia entre setmana també tingui prou temps per pujar alguna més. Sense més dilació, comencem des del balcó. I comencem la repassada des del balcó. Estem a divendres, més o menys són les 3:30 aproximadament, i ara anirem revisant les novetats que tenim respecte a la setmana anterior i, bueno, com van avançant les cosetes per tota l'esplanada de l'obra. Podem començar avui per aquí, per la zona del pàrquing. Començarem a fer zooms. Sobretot, mireu la marabunta de panells d'encofrat que ja tenen col·locat per tota aquesta zona. Just. Aquí tenen acumulades les armadures que començaran a col·locar en aquests forats dels panells d'encofrat. Mira, per exemple, aquí tenim una de les grues que transportava tires i tires de ferralla, aquest camió que està descarregant, i ja veieu com els encofradors s'han posat les piles i de quina manera ja tenim tota aquesta zona plena de vares de ferralla. Just aquí damunt veiem com ja van treballant, enfilant tota aquesta part d'armadures. Mireu just com toca els cantons. Realment allà és on està la feina fotuda dels encofradors, no? Fer que aquests panells d'encofrat encaixin perfectament amb l'estructura que ja està construïda, per un cop posin el formigó no s'escoli tot per allà. Aquí tenim, aquí tenim els treballadors com continuen col·locant ferralla, fent tot aquest entramat, i mireu com ja queda pràcticament poc perquè acabin de delimitar tota aquesta zona i es posin a formigonar-la. També just en aquest punt tenim un d'aquests punts que comentàvem que era estrany, que era una mica més complicat, perquè hi ha diferents nivells. Veiem com han començat a col·locar els panells d'encofrat on toquen. De fet, aquí fins i tot tenen una escala improvisada, uns graons improvisats per anar passant tots aquests desnivells. Mireu com, per exemple, gira tota la ferralla just en aquesta zona. Aquí hauran de forrar-la de panells d'encofrat quan decideixin formigonar aquesta part. Però aquí els veieu com continuen delimitant les zones amb aquests taulells de fusta per fer aquests encofrats a mida, que al final és del més important de la seva feina. Doncs bueno, aquí els tenim, acabant de fer tota aquesta zona. Després, tocant la travessera de les Corts, també tenim molts recorreguts ja fets de columna de pilar a pilar, aquests pilars que ja estan preparats i ja han col·locat els panells d'encofrat. Falta per fer les àrees interiors i també a veure com ho encaixen amb els panells d'encofrats que tenen just a l'esquerra, que són d'una alçada diferent. Doncs aquí tenim les diferents alçades, ja ho comentàvem, serà bastant divertit d'anar veient com acaben tota aquesta zona i serà maca de recórrer un cop la tinguin formigonada. Ja veurem després com veiem tota aquesta part, tots aquests desnivells diferents des de la cantonada. A veure si podem veure, perquè, com veieu, cada cop tenen més contenidors col·locats aquí, just a travessera de les Corts, i això fa que no puguem filmar pràcticament res des d'aquesta zona. Podem filmar, però no podem veure en directe, llavors també es fa més difícil de comentar. Però bueno, mira, una altra de les novetats és que probablement ja hagin acabat amb tot el mur pantalla, tot aquest mur de contenció que necessitàvem tenir tant a la travessera de les Corts com per la part de maternitat.
Veiem com ja ha desaparegut la nostra amiga pala bivalva. L'hauran transportat a alguna altra zona de l'estadi o directament ja haurà marxat, perquè veiem que no la tenim aquí. Ja després de molts i molts mesos ha desaparegut d'aquest lateral que tanta feina li ha portat anar col·locant totes les armadures i anar traient tot el material per aconseguir fer tot aquest mur de separació, que diria que per aquella zona d'allà encara el tenim un pèl a la vista. Mira, aquí veiem, per exemple, les esperes com surten cap amunt, probablement per encaixar-ho amb tota l'estructura. Un cop hagin retirat tota la part de terra de l'esquerra, tot aquest caminet, i facin el pàrquing fins just al carrer de Travessera de les Corts. Llavors aquí ho tenen així, ja veiem que ara està ple d'altres grues i bombes de formigó en aquest lateral. Aquella també serà una de les fixes perquè s'ha de formigonar molta cosa encara per tota aquella part. I després també passarem pel cantó de la masia, a veure si encara continuen fent armadures, a veure si els tenim allà fent armadures. Després, què més? Quines novetats tenim? Som-hi, aquesta part central. Mireu com la tenim, Ja la tenim formigonada. He estat molts dies fora i això fa... He estat per viatge de feina per Madrid. Bona setmana també per anar a Madrid, la veritat. Hem trobat gent futbolera que estan una mica dolguts. Però bueno, sempre és millor que estiguin ells que nosaltres. I ha sigut molt divertit, la veritat. Ens hem rigut bastant i més després a sobre contra el Betis, que la vam tornar a liar i de quina manera. Llavors, ja ho tenim, tota aquesta zona, la zona central del lateral, la tenim formigonada, ja han retirat fins i tot els panells d'encofrat laterals i veiem com arriba fins just aquesta punteta d'aquí, però no acaba d'arribar, la veritat no acaba d'arribar. Llavors probablement l'hagin deixat així per encaixar-la amb la següent superfície, però ja veiem que tot el centre ja està formigonat de quina manera, està delimitat per la zona on tenim els pilars, amb aquestes esperes encara, amb aquests trossos de metall, aquestes esperes preparades per tornar a realitzar la mateixa operació amb els pilars damunt. Probablement s'haurà de tornar a fer el mateix que s'ha hagut de fer amb els pilars inferiors. S'hauran de col·locar les armadures, col·locar els panells d'encofrat i continuar aixecant aquesta estructura que serà una barbaritat. Una barbaritat. Llavors, diria que el pàrquing no ens deixem res més. Ara sí que ja podem començar a comentar l'estructura. Tot això ja ho veieu. Fa pràcticament una setmana no hi havia res i ara ja tenim col·locat totes les bigues, les encavallades laterals i dintre de poc començaran a col·locar les bigues en voladís que tenim per la zona de l'interior i les escaires que van lligades just a la zona de l'exterior d'aquestes encavallades per on es podrà circular per la part del mirador, del segon mirador, per dir-ho d'alguna manera. Aquí veiem com ja tenen formigonat part del primer mirador. Doncs a aquest nivell tindrem el segon mirador. El tercer mirador pràcticament estarà a nivell de casa meva, o sigui que serà divertit de veure. Llavors, continuant amb les estructures, també podem donar un cop d'ull just per l'estructura que ja tenen allà al final. Han col·locat aquests panells de formigó. Ara just, mira, el do de l'oportunitat, tu. Però ja veiem que han col·locat aquells panells de formigó que és on aniran les localitats de la primera anella VIP. Bueno, hi tornarem quan la punyetera grua marxi, però ja veieu com tenim tota aquesta part, com tenim els voladissos, d'on anirà la segona anella VIP i tota l'estructura superior on romandran els trossos de formigó per col·locar les localitats de la tercera graderia. Ja veiem com comença a conformar-se tota l'estructura. Al començament de l'estructura tenim allà una plataforma elevadora treballant i ja han col·locat les valles de protecció, probablement sigui per començar a col·locar panells de formigó preformats a sobre de l'estructura i continuar aixecant
tot això que serà espectacular. Moltes ganes de veure com van fent la tercera anella. Segurament potser ens ho perdem. Esperem que no, perquè van més avançats per aquella zona, però la veritat és que si comencen a aixecar també per aquí pel Gol Sud, anirem perdent la vista de l'interior, una llàstima, però bueno, ja hem tingut el plaer de poder-la estar veient durant molts mesos i també fem una repassada just per l'estructura que tenim a la part de tribuna amb Gol Nord. Mireu tota l'estructura que hi han aixecat, continuen les plataformes elevadores refixant totes les unions de les bigues, dels pilars, vigilant que estigui tot perfectament arreglat. I estructuralment, poques novetats més. Sí que és veritat que veiem bastant moviment, que cada cop van col·locant més material al voltant de l'estadi, tant sigui bigues com sigui panells de formigó preformat, però sí que és veritat que molt d'aquestes parts de panells les van col·locant per la zona inferior, per la zona 0,5, que anem a donar-li una repassadeta, ja que, per exemple, és de les zones que no és tan visible, del carrer no es veu res, però aquí la tenim com estan col·locant les armadures en aquesta part, justament, i mireu com tenen de preparada aquesta part 0,5, o sigui, realment han anat col·locant molts panells d'encofrat, justament aquesta zona probablement sigui dels ascensors on tenim totes aquestes bastides, i mireu altre cop com tenim aquests panells i com estan treballant a l'interior d'aquesta planta 0,5, acabant de conformar-ho tot. Ja també veiem com ja estan començant a col·locar ferralla i, com diem, és un nivell que, imagineu-vos, estem ensenyant el que ve a ser un entrecolumnes d'unes 5 o 6 unitats, o sigui, 1, 2, 3, 4 i 5 entrecolumnes, i mireu la quantitat de gent que hi tenim treballant. Justament aquest ja està acabat, per això tota la zona superior també està acabada, i anem veient com pels laterals està ple i ple de gent. A veure, després, quan tinguem les vistes des de peu de carrer, podem anar donant un cop d'ull també i totes les zones on tinguin panells d'encofrat laterals, com aquests, per exemple, i tinguin col·locat totes les planxes de formigó preformat, probablement hi hagi tanta gent com en aquests punts treballant a la part superior de l'estructura per acabar de col·locar tota l'armadura i formigonar-la. Anem a fer una repassadeta també per aquí i ens anem cap a la part de tribuna. Veieu, com us comentava abans, totes les bigues que van tenint preparades en tota la part del Gol Sud, les unitats de refrigeració. Per cert, algú de vosaltres sap què és això? No sé si és un generador d'energia, què és, però mare meva, Això té una pinta de consumir... O està produint alguna cosa, això consumeix més que la meva calefacció. No, encara no sé, que la meva calefacció consumeix massa. El pis és bastant antic. Però bueno, aquí tenim les unitats de refrigeració. I bueno, trobem el primer pilar encara amb l'armadura col·locada, però com dèiem, setmana rere setmana veiem com van canviant de posició aquests panells d'encofrat, com van avançant i com van recorrent totes les zones on encara els hi queden per formigonar. D'acord? Doncs vinga, va, anem a donar un cop d'ull. Mireu quina quantitat de material, diria que tot això ja és... Mireu quina de puntals. Jo crec que això són puntals recollits. Jo diria que són puntals recollits, o sigui, puntals que ja han anat traient de sota de l'estructura. És una passada, és una passada. A veure si dintre de poc tinc un vídeo fet a Ulma, d'acord, a Ulma Constructions, que pràcticament són... Bueno, de fet, quasi totes les bastides són d'ells, o sigui, per exemple, aquestes d'aquí, veieu el lateral aquest? Ulma, doncs molt bé. Vaig estar amb ells, vaig estar mirant els seus materials i tal, i és una barbaritat, per exemple, aquests puntals d'acer inoxidable són una barbaritat. O sigui, realment és un material, tenim dels millors materials d'obra, si no només has de mirar com estan muntats alguns encofrats o com estan repartides certes seccions
que el material és espectacular, el que s'ha utilitzat per fer l'estadi. Així que més motius per pensar que això quedarà, vamos, millor estadi del món en diferència. Doncs aquí tenim uns quants treballadors més, amb una d'aquestes grues mòbils, i mireu com va avançant tota la col·locació de ferralla, com ja tenim pràcticament tot folrat de ferralla i cada cop queda menys ja per col·locar tot el formigó i ja tenir-ho tot enllestit. Encara que, bueno, cada cop això és com les habitacions, no? Com més gran tens l'habitació, més bruta la tens. Més coses se'ls hi acumula. Però sí que és veritat que l'espai és molt reduït i logísticament això ho tinguin ben calculat per tenir tot aquest material en aquesta zona. Doncs aquí tenim com van ja acabant de definir tota la part de ferralla. Aquests forats no sé si seran, bueno, no sabem si serà per posar arbres o seran per posar clavegueres. Vosaltres què en penseu? Per què seran aquests forats? Doncs diria que ara ens queda anar a repassar les localitats, com va les graderies per l'interior, com va l'estadi. Aquí teniu. Mira que fa fred a l'ombra, per estar assegut. Bueno, algo important estan revisant, probablement de les localitats. I ja veieu com no hem avançat gaire per aquesta zona. Tota la part del superior de la segona graderia sí que, bueno, s'han anat provant baranes, aquí ho teniu, s'han anat col·locant algunes cosetes, fent algunes proves que abans no hi eren. De fet, aquí tenim tot aquest recorregut ja col·locats de baranes. Bé, tenim cúmuls de caixes per anar col·locant. Aquí, per exemple, encara queda per realitzar-li el tractament superficial impermeable. Igual per aquesta zona d'aquí tenen acumulada ja també llistons de ferralla. Probablement per això no tenen col·locats els seients, o sigui, perquè necessiten tota aquesta zona d'emmagatzematge per anar movent altres coses. I no parem de veure gent també amb plataformes elevadores a l'interior de l'estructura revisant que tot estigui correcte. Això d'aquí... Bueno, ja estan col·locats els suports preparats per les cadires. I bueno, a poc veiem com ja van enllestint també els entrelocalitats, no? Les escales per poder accedir a tot arreu, encara que aquesta zona del mig encara sembla bastant Ucrània, sembla aquesta zona del mig. I aquí ja pràcticament tenim el mateix que portàvem veient. I bueno, com a novetat, la veritat és que és bastant xulo tota aquesta zona, que ja veiem com comencen a col·locar les localitats dels seients VIP, a veure com... No sé si aquesta primera part és ja la que tenia les butaques, unes butaques nivell cine que ni déu-n'hi-do. No ho recordo, jo diria que no. Però bueno, ja ho anirem veient, si no. Ja anirem veient com ho van col·locant. A part d'això, la primera zona està igual que sempre, per això he repassat més que res a la part superior. La part baixa de la segona graderia està bastant igual, continuen fent algunes medicions amb els seients, probablement col·locant el que falta, anar revisant la sanefa blaugrana que estigui col·locada correcta. Com dèiem, tota aquesta zona està pràcticament igual. I ara anirem a repassar la part de la primera graderia, que sí que hem pogut observar canvis substancials. Aquí els tenim, aquests panells d'encofrat preparant per fer, doncs, probablement alguns murs de separació entre la zona VIP i la zona no VIP. D'acord? La zona pobra, que és els que estem, els que no són VIPs. I aquí tenim com ja estan preparant, ja estan passant tot el tractament... Hòstia, està camuflat. És el tio? No, és una bossa. Com va vestit igual. Doncs estan passant el tractament impermeable, aquest tractament superficial plàstic per tota la part de la primera graderia, excepte per la zona de sota de la segona graderia, que potser encara estan esperant perquè han de col·locar algunes vestides per continuar treballant per la part inferior i per no malmetre tota la part del recobriment per evitar possibles filtracions, perquè ja només que si faci una bona rascada s'ha de tornar a reparar per mantenir la impermeabilitat
en tota la superfície. Doncs mireu com ho tenen, l'interior també el tenen encara ple de material. I bueno, i en principi aquí hem de venir a jugar en un temps, ja veurem. Ja veurem. També moltes localitats col·locades per la part de la primera graderia de Gol Nord. Això sí que és veritat que han col·locat moltíssimes localitats. O sigui, sí que es considera un avenç bastant significatiu. Bueno, aquí tenen encara més material i més cosetes per l'interior del camp, que probablement no veiem un canvi substancial fins a 2 setmanes de realment començar a jugar a l'estadi. A poc, ho anirem seguint. Doncs ara sí, vinga, va. Vist tot, som-hi, anem cap al carrer, a veure què ens hi trobem. Bueno, avui començarem per la part de tribuna, d'acord? Estem anant cap allà, ja veiem tota la part dels graons i justament veiem també com per aquestes zones, tal com comentàvem, a la planta menys 5 estan col·locant, veiem tots aquests panells d'encofrat, tots aquests panells de formigó preformat que ja tenen col·locats, i quan veiem treballadors des de la zona inferior és que per la part de dalt estan col·locant ferralles. Ja els veiem com van movent panells i com falta per fer tota aquesta zona d'aquí. Sí que va creixent com a mínim tot el que és referent al primer anell VIP, al primer mirador. A poc l'anem completant, que ja era hora, perquè encara tota aquesta zona, després quan ho mirem des de tribuna, veurem com encara li queda bastanta feina per fer i veiem com fins i tot a les escales que ja tenen formigonades, mireu quins tronxos de bigues metàl·liques que tenen col·locades per aquí damunt. Ja veiem com tenen tot aquest accés formigonat, encara que al de dalt encara tenim els panells d'encofrat. No són panells, són fustes, però bueno, aquí ho tenim ready, mireu com surten encara totes aquestes bigues i com queda per fer encara feina per tota la zona on tenim les casetes d'obra. Continuem! Mira, com comentàvem, tenen allà ben fixat tota la part interior, aquesta part de la porta. Tenen les tisores treballant just per l'interior. Bueno, va, anem tirant cap a la zona de tribuna, a veure què ens hi trobem. Abans m'he trobat el Ferran per aquí i m'ha comentat que està bastant mogudeta la part de tribuna. Llavors, això vol dir que sempre ens trobem sorpreses. Vinga, va, som-hi, repassem per al bar i a veure què ens trobem per la part de tribuna. Mireu, des d'aquí del pont mai gravem, però ja es comencen a veure coses interessants, com per exemple l'estructura aquesta de Gol Nord, molt del lateral, on veiem la part interior per col·locar les grades de formigó, aquells graons que veiem per la zona interior. I també com ja ho han col·locat tot, han arribat, han col·locat les escaires i la part interior. Bueno, ja estem arribant a poc al mirador i aquí estem, en aquesta cantonadeta, a la part de fora, abans d'arribar al mirador, on tenim també tota aquesta superfície que estem formigant amb la bomba i també veiem tota aquesta terra que han col·locat contra l'estructura, aquestes mantes que estan entre la terra i l'estructura, alguns m'heu dit que es deien hueveres. Moltes gràcies, com sempre, per tota la informació que em deixeu a comentaris. Llavors, no crec que es diguin oueres en català, però si sabeu també el nom constructiu que és en català, ho podeu deixar als comentaris, sisplau. I, com sempre dic, aprenem tots junts. I mireu tota aquesta part ja. Com tenen enllestida tota aquesta superfície que veiem des de la part del balcó. Com a poc, dia a dia, la tenen més enllestida. Una barbaritat. I aquí tenim la bomba formigonant tota aquesta part. Tota aquesta zona on tenim tota la ferralla col·locada.
que com vèiem ja queda poquet per acabar-la, i la zona on han col·locat la terra suposo que hi col·locaran després formigó de neteja per continuar l'estructura cap a la zona on ens trobem. Vinga, va, som-hi, anem tirant cap al mirador, ja que ja hem vist el festival que tenim per la part de tribuna amb gol sud. I entrant al mirador, aquí tenim aquestes vistes, ens ho canvien ràpid, però mira, ens podem acostar a veure aquesta part que ja tenen formigonada, just que comentàvem, i també podem veure com van avançant aquest segon mirador, com tenim aquí unes quantes escaires i ja l'han començat a fer, però bueno, a poc aniran fent més gran aquesta estructura. Molt xulo la part dels seients, aquesta part dels seients no la podem veure quasi mai, i ara ens canvien i veiem el desnivell, justament. Ara mateix acabem de veure com estaven formigonant aquesta part, just aquesta, com estaven formigonant aquesta zona de la part de tribuna, dels accessos, però mireu quin desnivell. Tenim ganes de que acabin d'enllestir just tota aquesta part, i també mireu quina distància, quin foradot ja tenim fet a la part inferior. Ganes de que també comencin a treure totes aquestes casernes de l'IMAC i comencem a construir la part exterior de l'espai blaugrana. I mira, aprofitem també aquesta cantonadeta, que encara la tenen bastant parada, i ja sí que comencem a comentar l'interior. Mireu l'estructura que just després veurem des de la part del gol nord, com ja han començat també a col·locar totes les bigues en voladís. Tenim allà una de les plataformes treballant a la part de l'estructura i bueno, aquí continuen col·locant ferralla, avançant cap a la zona del tanatori de les Corts, quasi ja tocant a peu de carrer amb tota l'estructura. I després també a la part, per tot el recorregut de tribuna, encara veiem que els pilars els hem de donar més canya amb el tema de les armadures i els formigonats, és justament dels punts on anem més endarrerits, i per tot arreu veiem que estan treballant plataformes elevadores per acabar de fixar tots els punts, totes les bigues que han anat col·locant. Quines ganes ja de passejar per aquí a baix i poder accedir a l'estadi per les escales. Mireu com veiem aquí parts de l'interior de l'estadi. I ja estem a la muntanyeta, només perquè veieu tot l'avançat que tenim tota aquesta zona. De fet, estan col·locant ferralla sobre ja tot el formigó que també tenien col·locat. Imagineu les capes de metall i de formigó i de tot que tindrà tota aquesta part. Espectacular. Encara veiem també com està ple de bastides per fer les armadures de les bigues, i mireu com tota aquesta part, ja pràcticament tota la zona inferior, ja tenen totes les bigues formigonades i com van alternant els panells d'encofrat de les bigues, de les parts superiors de les bigues, i també com deuen estar fent de feina per aquesta planta 0,5, tal qual estaven al gol sud, probablement en aquesta part del córner de tribuna. Amb gol nord estiguin fent exactament el mateix. Vinga, anem avançant. De fet, primer anem a revisar des d'aquí baix l'estructura. De fet, se'ns estan solapant ara mateix. Anem a moure'ns una mica i ara veieu com apareix per aquí, per la part de l'esquerra. Veiem com ja pràcticament tota aquesta zona la tenim bastant enllestida. I com treballem també a l'interior. Últimament no podem veure tant perquè no podem venir a gravar quan es fa de nit, no em dona la vida. Veiem a la part interior quina munió de treballadors que hi tenim. Com van acabant, van realitzant tots els acabats pels passadissos interiors. Un cop d'ull més des de la part central de gol nord pràcticament, perquè veieu també com està tot el tema de pilars des d'aquesta zona. De fet, veiem encara treballadors també per la part superior acabant de rematar aquesta zona de l'estructura. Aquí veiem que encara no tenen els panells d'encofrat per les zones exteriors, llavors està més endarrerida que a altres estructures de la 0,5.
Però bueno, en pocs dies solucionen segur. No, vinga, va, ara sí. Som-hi cap a la trinxera! Que estan transportant... No sabem què és. Tros de nyurdo. Algú ha fet de ventre i fort. Però bueno, aquí estem, a les nostres estimades trinxeres. Un lloc que ens ha donat tantes alegries quan anàvem seguint les obres. Pràcticament la tenim enllestida. Mireu com estan col·locant els últims trams de ferralla. Poc quedarà per començar a formigonar aquesta zona. Mireu com els tenim allà acabant, revisant, encara que també els hi queda molta superfície. Així que ja ens ho podem agafar amb paciència. I, per exemple, a part de veure l'estructurota aquesta, que ja li estan col·locant, a aprofitar, ja li estan col·locant també totes les valles superiors, ho veieu? Bueno, potser és perquè dintre de poc ja comencen a col·locar els panells de formigó preformat a la que seria el segon mirador. Una barbaritat. Doncs bueno, anem a repassar també, justament aquí baix, tenim una de les grues agafant el panell encofrat per col·locar a la part superior d'aquest pilar. Aquí veiem com estan acabant d'agafar l'estructura i després l'encaixaran contra el pilar perquè, bueno, quedi com moltes altres que ja hem vist. De fet, mira, justament la part que està agafant ara mateix aquesta grua és la que hi falta en aquest pilar, que ja tenim formigonat tota la superfície, però només queda per treure aquesta part dels panells. I així tenim aquesta part, fem una miradeta més. I avui ja, com us he comentat, tenim bastanta pressa. I vinga, va! Ara sí, som-hi, anem tirant cap a la part del lateral. A veure, què ens trobem? És bon moment, aquest com un qualsevol altre, per recordar que li vam fotre 5 putos gols al Madrid. Fem vídeo des d'aquesta part també, vídeo així rapidet perquè veieu com està avançant la col·locació de ferralla. Tenim aquest camió superoportú de formigó aquí al mig, però bueno, no passa res. Més que res per veure com està avançant tota la col·locació de ferralla a la planta menys 1. Com veieu també per aquesta part del camió, com estem avançant amb l'estructura. Vinga, va, ara som-hi cap a la part del lateral, a veure què més podem veure des d'allà. Va, comencem el recorregut lateral, veient també exacte com està avançant tota aquesta part i com pràcticament cada cop tenim més part formigonada. Doncs va, comencem amb el passeguito. I a veure, aquest cap de setmana, quins resultats més espectaculars que hem tingut. És això, tot quan va molt bé, després hi ha un moment que, òbviament, comença a baixar. La vida no es pot sempre estar amunt. Però la veritat és que el que es gaudeix sempre es recorda. I, mare meva, com recordarem aquests 2 partits que hem jugat aquesta setmana. I ja ho veiem, també tota aquesta part, com tenim tots els pilars pràcticament acabats, com només queda perquè treguin tot el material per on ara mateix estem caminant i acabin de fer el pàrquing fins just on hi som ara. Saltem la porta. Doncs vinga, va, ara sí que hem passat per la part de la porta. I vinga, va, avancem cap a la zona del gol sud, que cada cop, tal com vèiem, està quedant més arreglada. Una passada que la pala bivalva que ens ha acompanyat durant tot aquest temps ja l'hagin jubilat. O bueno, això és el que sembla, si no, probablement no l'haguessin retirat de la seva cantonada
del seu carril, que era aquesta zona lateral. Tenim una mica el sol a contrallum, diria, però bueno, ja us demano disculpes, avui ha hagut de ser ràpid, no em dóna la vida per més. Setmana que ve ens ho prendrem amb molta més calma. I com sempre, comenteu qualsevol coseta, esquivem la palmera, que us contestaré sempre en el següent vídeo. I ara sí, aquesta cantonadeta, tal com vèiem des de dalt, aquí sí que podem distingir bé les diferents alçades de tota aquesta part de panells encofrat, tot aquest quadradet que dèiem com va avançant, l'estructura dels encofrats també, i també adonar-nos de la profunditat i de les tonades de terra que encara queden just en aquesta zona lateral i de la quantitat de pàrquings que queden per realitzar. Anem a fer una repassadeta més aquesta zona per veure l'entreteniment i a veure amb quines novetats ens trobem la setmana vinent. Fins aquí, Camp Nouers, com sempre, moltíssimes gràcies per quedar-vos fins a aquest punt del vídeo. La veritat és que és xulo veure setmana rere setmana com va avançant el nostre estadi més després dels resultats tan bons que hem tingut últimament. Llavors, com sempre, si us ha agradat, doneu-li a like, compartiu el contingut i poqueta cosa més. Descanseu molt aquest cap de setmana, ja que aquesta setmana hem estat a tope o hem gaudit a tope. Sempre va bé descansar una miqueta per afrontar la setmana següent. Molts petons, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers. Fins la pròxima!